de pesca de Palamós, la Mandorri. Si ho havíeu vist mai, fixeu-vos-hi bé. Si no, aquí en teniu la mostra. Tot és a base de força de rem. Força de rem que estossega, que estira, la força de la barca que pesa i pesa i pesa i pesa d'aquestes grans. Ja està,